Això seria la regioleta, que és el producte d'aquí, on tenim xocolata amb llet, amb ametlla, i per les cruixers de xocolata, xocolata negra amb avellanes i taronja, xocolata amb llet amb cacauets caramelitzats, així com garrapinyats, xocolata blanca amb gerds deshidratats i festuc, pistatxo, i després tenim tot el que seria la gamma de torrons. Aquest és el blanc, que és un praliné d'avellana amb un cruixent de cafè, és un praliné líquid d'avellana. Després tenim el de cookies, que són cookies artesanes fetes per nosaltres. Després tenim el brown, que és amb anís estrellat, canyella i taronja. I després tenim aquest, el daurat, que és amb fruits secs variats i un praliné líquid també d'ametlla. Llavors tenim aquesta caixeta, que són els quatre junts. Vale? A part d'això, també fem el panettone, que portem la massa mare d'Itàlia, l'Oriol ja fa 5 anys que va a Itàlia. Van allà a prendre'l i això, i ara ja anem a buscar la massa mare, llavors fem el panettone artesà, però fet aquí. Però la massa mare ve d'allí, eh? I el tenim de fruita, amb taronja i de xocolata. Hi havia el cuiner, no sé què, bueno, el xef, que va fer el pastís, i no sé què els hi va passar, se li va cremar, bueno, i tenien allò una festa amb no sé quants convidats, allò superimportant i tal. I ostres, què fem? Que bueno, que el pastís no el tenien. Llavors hi havia el forner que diu, home, diu, mira, jo amb totes les masses que van sobrant de pa i tot, diu, aquí sobre el forn i després hi fico panses i tot el que vaig replegant, jo tinc aquí sobre el forn i això, que a vegades sí, està bo i tal. Diu, doncs, bueno, doncs tira'm allò. Llavors, aquest home es deia Toni, i per això es diu pan de Tone, perquè, bueno, llavors el van fornejar i va ser un triomfe, tothom li va encantar el postre, i no és una magdalena, no és un, és no, un altre rotllo, i costa moltíssim de fer, és molt difícil de fer el panettone, no és fàcil. I quant de temps t'aguanta? Això ens aguanta 40 dies. Així envasat. I un cop obert? Un cop obert, l'has de tancar dintre la bossa, i a veure, 40 dies és el que jo li dono de caducitat, però a partir dels 40 dies llavors ja s'asseca. Perquè és natural, clar, els panetones així industrials, ja, si li fiques això pot aguantar 6 mesos o aquests que ven... A veure, no, per... N'hi ha d'Itàlia bons, però bueno, clar, li posen coses perquè aguantin. Si és natural amb massa mare no pot aguantar més. Perquè això, clar, això ara s'ha acabat de fer, llavors ara això va treballant aquí. Això ho obres d'aquí una setmana i encara els aromes encara és molt més fort, saps? Cada vegada va evolucionant.